Benvinguts i benvingudes a una vídeo de microgestió i avui us portem un vídeo que és molt interessant que ens ajudarà a gestionar les nostres fotografies i que ni se'ns esborrin ni se'ns dupliquin o que simplement no sapiguem on estan guardades. En aquest vídeo us ensenyem una d'aquestes coses que són molt importants a l'hora de tenir un Mac i és el fet de gestionar les nostres fotografies. D'aquesta manera evitarem que ni se'ns esborrin ni se'ns dupliquin o que no sabem on estan guardades. Per norma general, en un Mac, l'aplicació o el programa que fa servir la gestió de les fotografies és l'app Fotos. Per què us estic dient això? Us ho dic perquè és molt important el següent. En un Mac, una cosa són les imatges i una altra cosa són les fotos. Sé que serà una mica confús, però intentaré explicar-ho de la millor manera. Una imatge dins un Mac és un arxiu que és com una fotografia, però que és un arxiu. Però que bàsicament és un arxiu que no està dins del que és el programa de fotos. Vol dir que té menys resolució? No, és una foto igual, en format JPG o format HEIC, que és un format especial per Macs. Simplement explicar-vos que hi ha dues maneres de gestionar les nostres fotografies. Us volem explicar les dues perquè d'aquesta manera entendreu ben bé com funciona. L'app de fotos es concep com una aplicació que el que fa és unificar totes les nostres fotografies i que les puguem gestionar de forma molt fàcil i molt senzilla. Per això, moltes vegades, com que tenim el costum m'imagino que antigament de tenir altres ordinadors en els que tu buidaves les fotos i que es quedaven allà, a vegades no entenem per què, si les hem guardades a l'ordinador i les tornem a tenir a l'iPhone i tornem a fer fotos i tal, a vegades se'ns dupliquin o si la borres de l'iPhone se't borri del Mac. Clar, tot això és el que us explicarem avui, de com gestionar-les, com passar-les, les diverses maneres de passar-les, com fer-ho més fàcil i sobretot que aprengueu a dominar-ho, perquè sembla senzill, però entendre això és molt important. Si tenim un iPhone, la forma que jo crec que és molt ràpida és fent servir AirDrop. AirDrop, perquè m'entengueu, és una manera de transferir les dades de forma inalàmbrica, és a dir, no es fa servir cap cable i a més és ultra ràpida. És tan fàcil com triar els arxius i les fotografies que vols transferir i si tens el teu dispositiu a prop o una altra persona que està a prop que també tingui un iPhone, li pots transferir aquelles imatges al moment. Quin és l'avantatge de fer servir AirDrop? Que és molt ràpid i si tens 4 o 5 fotografies o diverses fotografies que vols passar al moment, ho pots fer. Quina cosa hem de tenir en compte d'AirDrop? Que si, per exemple, volem transferir 2.000, 3.000 o 4.000 fotografies, en primer lloc les haurem de seleccionar totes i després que, clar, si és de forma inalàmbrica tardarà una mica més. Perquè, clar, transferir dades de forma inalàmbrica sempre és més lent que fer-ho amb cable. Després hi ha la segona forma, que és la típica i la clàssica, que és en la que tots a vegades segurament ens hem trobat, que és el fet de tenir l'interruptor de Fotos en iCloud activat en els nostres dispositius. Què vol dir això? Normalment la app de fotos està configurada de tal manera que les nostres fotografies van classificades per fototeques. És un lloc on hi ha totes les nostres fotografies en concret. La fototeca bàsicament vol dir que tant el meu iPhone com el meu Mac com el meu iPad els puc fer que totes les fotografies vagin unides a la mateixa fototeca. I aquesta fototeca està, diguem d'alguna forma, quan activem aquesta opció, està en el núvol. Què vol dir? Que si jo m'acabo de descarregar imatges a la fototeca per internet, per exemple, m'he baixat fotografies de paisatges, no? Aleshores, si jo tinc de fototeca en l'iCloud activat, amb tots els meus dispositius, això vol dir que jo tindré aquestes 3 fotografies aquí, però les podré veure des de l'iPhone i de l'iPad. Però això no vol dir que aquell arxiu, per molt que jo el vegi a l'iPhone, aquell arxiu està aquí, diguem, en el Mac. Però com que tenim aquesta opció de Fotos en iCloud activat, per molt que jo l'hagi baixat en el Mac i tingui entès que l'he guardat des d'aquest dispositiu, si jo la borro d'aquí, des de l'app Fotos, també se'm borraran tots els dispositius, perquè se'm sincronitzen. Moltes vegades ens arriba gent a botiga que diu no, és que tinc l'iPhone ple i no sé què fer amb les fotos, no sé com baixar-les. El que recomanem és que les fotografies les aneu buidant, és a dir, les vostres fotos, si estan a l'iPhone i si el teu iPhone té 64 GB i tens 40-50 GB de fotos, recomanem que les buidis, perquè m'imagino que moltes fotografies no fan falta tenir-les a dins. És a dir, fotografies, no sé, de pantallazos o memes o coses que anem acumulant, són fotografies que potser les podem tenir, però en un altre lloc. És a dir, nosaltres recomanem que o bé les guardeu en un Mac, si és que el Mac té molta capacitat, o si no, encara millor, tenir-les en un disc dur extern. Després hi ha la tercera i l'última opció que molta gent no coneix i és l'aplicació de captura d'imatge. L'aplicació de captura d'imatge, en essència, és una aplicació
que serveix tant per l'iPhone com per les teves càmeres reflex o videocàmeres. Serveix perquè tu la connectis directament en el Mac i llavors tu amb un cable les buides, i és una manera d'importar les fotografies directament en el Mac en una carpeta en concret que nosaltres creem. Però, al tanto, això no es guarda dins de fotos, això es guarda dins d'una carpeta en el Finder. El Finder o Finder, o aquesta careta de color blau i blanc que veiem en el Mac, és, diguem, l'aplicació que gestiona el Mac, perquè quan tu cliques al Finder o quan tu obres el Mac, sempre el Finder està obert, i en allà, en el que és aquesta aplicació, bàsicament és similar a l'aplicació de l'explorador d'arxivos de Windows. En allà, bàsicament, tu tens aquesta aplicació on tu pots crear carpetes, veure les ubicacions dels diferents dispositius, és a dir, el disc dur, discos externs, bueno. Aquí realment tu et pots fer carpetes de qualsevol cosa, de vídeos, de documents de Word, d'Excel, del que sigui. I en aquest cas sempre hi ha un apartat dins de la nostra carpeta d'usuari que es diu Imatges. I per defecte, quan obrim l'aplicació de captura d'imatge, ens trobem sempre que ens destinarà a buidar les fotos en aquella part del disquet, perquè és la ubicació predeterminada d'aquesta aplicació. Però igualment, nosaltres podrem crear, per exemple, diferents carpetes, tant dins d'un disc com dins del Mac, i les podrem organitzar d'aquella manera. I a més, després, si volem, dius, mira, doncs he baixat totes les fotografies del viatge que vaig fer al Carib aquest estiu. Vale, genial. El que pots fer, que és més útil, és dir, mira, tinc 200 fotos, però d'aquestes 200 només tinc 50 que val la pena, que les vull guardar, perquè les altres estan bé, però només les vull mirar quan m'interessa. Doncs també, des d'allà, des del Finder, tu les pots exportar a fotos i crear-te un àlbum i tal. Perquè realment la utilitat de fotos, a part de tenir totes les nostres fotografies controlades i gestionades i tal, és també editar-les, també poder fer àlbums, targetes, no? És una miqueta l'aplicació o el programa que ens ajuda una miqueta a transformar la fotografia i portar-la un pas més enllà. Perquè, clar, en el Finder només s'acumulen les imatges i d'allà, doncs, tu, si vols, les pots copiar i exportar també dins de l'app de fotos. Ara ens fiquem en la matèria i us faig un exemple perquè veieu com funciona. Per exemple, em faig una foto en el Watch. Vale. Aleshores, el que és dins la imatge, el que fem és donar-li clic a lo que és en aquesta icona de la fletxa, i llavors, en aquest cas, com que jo ja tinc aquest dispositiu associat, ja em salta, però si anem aquí a l'esquerra baix, també ens surt AirDrop i podem trobar més dispositius. Però en aquest cas, jo li dono aquí directament i de cop ja sentirem aquest sorollet de clic, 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 i llavors ja ens salta el que és la imatge. I normalment aquesta imatge, a on te va? Directament se'ns obre la carpeta de descàrregues. Dins del que és la carpeta de descàrregues se'ns ha baixat aquesta imatge. Si aquesta imatge a mi m'ha agradat i la vull transportar directament a fotos, doncs el que pots fer és o bé fent clic a la imatge, mantenim pulsat i l'arrosseguem, i ens l'emportem aquí, i l'arrosseguem aquí sobre. Aleshores, clar, d'aquesta manera doncs ja se'ns ha obert la imatge i ara ens apareixen aquí. No sé si ho veieu, aquesta imatge ja la podem fer servir. De fet, aquí dalt us explicaré una miqueta què podem fer, perquè hi ha diverses icones, no? Aleshores, aquesta imatge, encara que jo la tinguin aquí, també la segueixo tenint aquí, a descàrregues. És a dir, el més interessant de passar-les al Finder i de tenir-les en una carpeta a part, no tenir-les dins de fotos, el que vol dir és que per molt que jo després les borri a l'app de fotos o des de l'iPhone o des del Mac, aquella fotografia seguirà existint a dins d'una carpeta del Finder. Perquè d'aquesta manera nosaltres tenim una miqueta més de control i així no ens liarem. Sabem que sempre tenim una carpeta on hem buidat les imatges i després sempre tenim l'opció de fotos per transformar-les i gestionar-les com vulguem. Perfecte, doncs ara us ensenyaré com funciona Captura d'imatge, que és aquesta aplicació o programa amb el que podeu directament passar un piló de fotografies de forma molt més ràpida fent servir un cable de l'iPhone. L'aplicació de captura d'imatge ens la trobem sempre en un apartat dins del que és el Launchpad, que és on estan totes les aplicacions instal·lades, que es diu Altres. En el meu cas estan aquí, pot ser que a vegades estigui fora, que també estigui visible, però en aquest cas està aquí dins. I ens n'anem aquí. Aleshores, què és el que fem? Agafem l'iPhone, el connectem, i el col·loquem aquí. I si us hi veieu, serà normal, si veieu que ara quan un cop ho connecteu us surti l'iPhone amb el seu nom, i llavors un cop el triem, clar, en el meu cas és possible que no em demani que desbloquegi l'iPhone, és a dir, lo de confiar en este iPhone, perquè ja directament jo ja tinc aquest iPhone verificat, no? Aleshores, tot el que hi ha dins de l'iPhone, tant
arxius que són fotografies o vídeos però que no estan dins de l'app de fotos, que són descàrregues, o totes les fotos que hi ha o vídeos dins de l'app de fotos es mostraran aquí. En aquest cas jo tinc 700 i pico. Vale, doncs un cop aquí nosaltres, si us hi fixeu, teniu l'opció de descarregar-ho tot o descarregar. La de descarregar està desmarcada perquè encara no he seleccionat cap fotografia. I m'enduré aquestes 4 fotografies i aleshores veureu com funciona. Si ens apropem a la primera fotografia, li fem un clic i després seleccionem el que és la tecla de Maius, que és aquesta fletxa que està per sota del bloc Maius per fer les majúscules, si mantenim pulsat i després ens anem a la última fotografia aquí, si jo mantinc pulsat el Maius i després clico, el Mac el que entendrà és que volem que seleccioni les fotos des de la primera seleccionada fins a la que jo seleccioni ara. Aleshores, si jo li faig un clic, patapam, se'm seleccionen només aquelles 4 fotos, perquè si jo ara li dono a descarregar tot, se'm descarregarà tot. Aleshores, què hem de fer ara? Ara hem de triar la ubicació d'on volem que se'ns passin aquestes imatges. En aquest cas, aquí sota tenim importar a imatges. Doncs jo el que faré és, en comptes d'importar imatges, jo me'n vaig aquí baix i vaig a altres. Aleshores, dins d'altres, el que jo puc fer és dir la ubicació, és a dir, on vull que es guardin, tant si vull que es guardin en el Mac com en un disc dur extern com el que porto. Aleshores, si teniu un MacBook Air, MacBook Pro bastant recents, aleshores haureu de fer servir un adaptador perquè tenen entrades tipus C. Connectem el disquet aquí i el connectem a l'altra entrada que ens queda lliure. Aleshores ens apareix aquí el disquet i cliquem sobre aquest disquet. Creem una nova carpeta i a aquesta nova carpeta li podem posar un nom. En aquest cas li posaré el nom de Leo perquè són les fotografies del nostre gos. Li donem a crear, vale? I aleshores jo ja dins d'aquest disquet tinc una carpeta que es diu Leo, que després si vull la puc passar al Mac, però simplement és un exemple perquè veieu. Selecciono les imatges que vull, vale, des d'aquí fins aquí, com hem dit abans, amb la tecla de Maius abans de fer clic a l'última, i aleshores ja tenim la carpeta seleccionada i ja tenim les 4 fotografies que volem exportar en aquest disquet. Doncs aleshores li donaríem a descarregar, no descarregar tot, perquè si no descarregues les 700 i pico imatges que hi ha, i aleshores li donem a descarregar. I aleshores al moment, veus, si ens surt en color verd vol dir que ja se'ns han passat. I ara si anem a lo que és dins el disquet, dins de la carpeta, i ens anem dins la carpeta Leo, fixa't que ens trobem exactament les fotos que nosaltres volíem. Aquestes fotos, si les volguéssim anar a l'iPhone, és tan fàcil com ara exportar-les a fotos. Però per molt que les exportem, es quedaran aquí. Per tant, nosaltres les podem rebregar, tallar, organitzar, editar, el que vulguem. Aleshores agafem això, seleccionem, i després fem un clic amb els 2 dits, o si no directament ens anem a aquesta platxeta i li diem afegir a fotos. Aleshores, l'aplicació de fotos ens farà un saltiró, així, i un cop obrim l'aplicació de fotos haurien d'estar aquí, a importat. Aquí jo podria agafar aquestes imatges i podria crear un àlbum. Les selecciono, primer hem de seleccionar el que volem treballar. Faríem 2 clics sobre aquestes fotografies i li diríem crear o llibre, o calendari, o targeta, còpies, projecció, no? Són una miqueta les diferents opcions que tenim. Clar, si volem crear un llibre, haurem de fer servir una aplicació dins de l'App Store que ens permeti crear un llibre, o un calendari, o una targeta. No? Però en aquest cas, si volguéssim, podríem crear un àlbum, però no necessàriament ha de ser un àlbum per una aplicació en concret, sinó que dins del que és l'aplicació de fotos, si mirem a l'esquerra, tenim les diferents ubicacions de fotos, que si la fototeca sencera, records si hem volgut crear un record, persones, inclús l'aplicació de fotos és capaç d'identificar a les cares de les persones i li podem posar el nom. Després dels llocs en el que hem estat, les fotografies recents, després les fotos que hem importat i després aquí tenim les fotos que s'han eliminat. El Mac sempre et deixa com un marge d'uns 30 dies. Tu tens 30 dies aquella fotografia dins d'eliminades fa poc i aquelles fotos s'aniran eliminant automàticament. Si ens anem aquí sota tenim els dispositius i aquí tenim el que són els àlbums. Si ens apropem amb el cursor ens apareix sempre un símbol de més, que això significa crear. Aleshores aquí dins dels meus àlbums jo puc crear un àlbum i en aquest àlbum li puc dir, per exemple, importat. No, en aquest cas li podríem posar una altra cosa, li podríem posar Leo. Aleshores aquí tenim un àlbum que es diu Leo. O si volguéssim crear un altre que es digui, no sé, retrats Leo,
doncs el creem. Aleshores, què més podem fer? També podem fer que si li donem aquest cor d'aquí, se'ns guarden diguem, a la secció de fotografies favorites. I dins del que és fotos, si ens anem a favorits, ens apareixen aquestes dues imatges. Vull dir, com ho veieu, l'aplicació de fotos està més que repensada per gestionar les nostres fotografies en qualsevol aspecte. De fet, inclús, una cosa molt interessant és que si jo vull, jo puc anar a una imatge en concret, per exemple, em puc anar a aquesta imatge, i si ens anem aquí dalt, això està sobretot molt pensat pels que sou una miqueta fotògrafs i us agrada retocar les imatges. És una fotografia que es va fer amb una càmera reflex i, clar, les fotografies de per si ja surten bastant bé, però clar, si nosaltres volem millorar-la una mica per color, per exposició, contrast o el que sigui, també ho podem fer. Si ens anem aquí dalt, ens apareix com unes diferents icones, que és, per exemple, la vareta màgica aquesta típica, que és una correcció automàtica. Si la cliquem, se'ns corregiran diferents paràmetres de la foto, és a dir, la llum, el color, l'exposició, etc. Però si no ens acaba d'agradar, també ens en podem anar a editar. I de fet, inclús, dins del que és editar, tenim moltes opcions. Tenim, per exemple, la llum, tenim el color, tenim la saturació, és a dir, la mida, la podem tallar, és a dir, ja és un nivell que dius, ostres, Déu-n'hi-do el que pots fer, no? Aleshores, per exemple, a mi les fotografies molt saturades no m'agraden, però que no es vegin en color tampoc m'agraden. Doncs aleshores ens en podem anar aquí, per exemple, a la il·luminació i li podem donar una miqueta de color. Veus? I de cop ja es veu un marró més maco i després dins del que és de color li podem donar més intensitat o menys intensitat. Jo crec que en aquesta foto, si li afegim més intensitat, clar, potser ens quedarà molt sobresaturada. Aleshores la podem corregir cap aquí baix, no sé si ho veieu aquí a la dreta que ho estic fent, i després aquí li podem retocar també la mida, li podem donar un toc més càlid, per exemple, com ara, o li podem donar un toc més fred. A mi, per exemple, m'agrada ni molt freda ni tampoc exageradament calenta. Per exemple, posarem a 5, o si no, si ens agrada tal com està, la deixem tal qual, o si no, inclús la podem retallar. I aleshores, des d'aquí a les cantonades, podria agafar aquesta imatge, i llavors li redueixo una miqueta i només li deixo a la fotografia que tingui els elements que jo considero més essencials. Aleshores li donem a fet i com ho veieu, clar, ja tenim una imatge una miqueta més ben retocada al nostre gust. Això són una miqueta unes idees que us volem donar perquè sapigueu gestionar les fotografies dins del Mac i que a més també sapigueu com podeu vosaltres editar-les o controlar una miqueta tot aquest flux de fotografies que cada cop sembla que tindrem més fotografies. I sobretot que si teniu qualsevol dubte o voleu que fem formacions personalitzades per si aquest vídeo no us ha sigut suficient, doncs sapigueu que tenim un servei de formacions on nosaltres us fem formacions perquè vosaltres aprengueu a dominar més els vostres dispositius. Doncs espero que us hagi servit d'ajuda aquest vídeo i espero veure's en el pròxim vídeo. Que vagi molt bé!